M'agradaria dir tantes coses, però si us hagués de deixar amb una idea, seria la següent. I és que crec que teniu davant de vosaltres una oportunitat extraordinària a Catalunya, i una oportunitat extraordinària i també una època fantàstica per poder fer quelcom significatiu respecte a l'educació. Considero que hi ha un nou espai que s'està obrint a nivell de l'educació i pensar de maneres diferents, de manera com mai abans s'havia pensat. I indrets com aquest, que tenen la tradició de dur a terme tasques pedagògiques i són llocs de pensament molt diferenciats, tenen una identitat cultural i tenen un tamany que els fa funcionar a nivell d'una escala interessant, doncs sens dubte us permetran dur a terme coses diferents. I aquesta és la situació en la que moltes vegades ens trobem a l'educació. L'educació és tan important, és tan rellevant, i alhora també és alhora tan disfuncional i tan frustrant. Hi ha tants fracassos en l'educació tradicional, doncs que aquest reconeixement dels sistemes... Hi ha molts nens encara que en el fons doncs no ho estan duent bé. Però una resposta a això seria la intensificació, intensificar el sistema i fer que les coses funcionin molt millor. Però el que he pogut descobrir quan estava escrivint això, i també d'altres de les meves obres, us podeu descarregar aquest llibre gratuïtament i des de la plana web Open Ideas, el que he pogut detectar arreu del món és que hi ha una mena de moviment, hi ha un ritme en sintonia per fer les coses d'una altra manera, i les persones ho volen fer, i cada vegada hi ha més gent que s'està unint. Un element d'aquest moviment que és tan important és precisament la indústria, els treballadors, i moltes vegades pel futur ens adonem que és important, no?, tenir aquesta veu unida, perquè moltes vegades acaben tenint credibilitat. Per descomptat, hi ha noves persones que porten noves tecnologies, que introdueixen elements d'innovació i de canvi, i també d'altres temes. Però hi ha un nou ingredient en canvi. Hi ha professors acadèmics com Angela Watford, que escriu sobre la persistència, o Cal Red, que parla de l'establiment de la mentalitat, Tony Wagnis, John Sattitz, que treballa a Harvard, que estan obrint precisament el que es podria convertir l'educació. I és crític adonar-se que arreu del món hi ha escoles i hi ha professionals que volen fer les coses bé, però volen fer les coses alhora també d'una manera diferent, d'una manera que sigui regular i disciplinada. I moltes vegades doncs no cauen, no?, en la dicotomia falsa o l'oposició falsa de coneixement tradicional, alternatiu, progressista, sinó que constantment estan barrejant aquestes tradicions i la manera de veure les coses. I quan unim tot plegat amb el desig més que evident per part dels estudiants per fer les coses d'una manera diferent i aprendre alhora d'una manera diferent i aconseguir les coses, llavors tenim coses que poden arribar a ser diferents. I aquesta cosa diferent jo crec que seria una manera d'aprendre que és alhora estructurada, basada en l'evidència, en tot sentit i amb recursos, i permet que les capacitats dels joves de la col·laboració i resolució de problemes, capacitat d'emprendre i de creativitat, acabin sent reals al seu futur, conjuntament amb les habilitats i el coneixement. Però, sobretot, aquestes dues soles no serien suficients. Per tant, aquesta és la possibilitat que s'està produint. La possibilitat és que es poden crear aquestes noves modalitats d'aprenentatge que acabaran doncs creant aquesta creativitat col·laborativa sense tenir l'etiqueta de progressista o conservador, sinó que poden formar part de les corrents principals, de les corrents majoritàries, i pot ser una manera molt segura i eficient de pensar sobre l'aprenentatge. M'agradaria
dir per què és necessari, quin aspecte tindria tot plegat. Alguns dels exemples que he vist a les escoles, incloent-hi l'escola Montserrat a Barcelona, que estan aplicant elements de tot això, i críticament què s'ha de fer per poder dur-ho a terme i crear una comunitat i un sistema no tan sols a nivell de les escoles o dels individus. Aquesta és la pregunta que ens hauríem de plantejar. La majoria de les vegades en el sector de l'educació no parlem de què, sinó parlem de com o quines escoles s'haurien d'organitzar o la duració de les hores lectives o dels programes educatius, però poques vegades es parla del què, del per què de l'aprenentatge. És per compartir el coneixement, és per millorar el benestar, és una eina de justícia social, per què serveix al cap i a la fi? I una de les maneres de pensar per què serveix l'aprenentatge és pensar sobre quin tipus de món estem intentant crear pels joves i com viuran amb èxit. Sigui quin sigui el significat de la paraula èxit, com podran créixer, desenvolupar-se, marcar la diferència, viure bé amb la resta de persones en el sentit ampli de la paraula. No estic dient com aconseguir una nova feina, sinó aprendre amb èxit en el sentit ampli del concepte. I llavors això em porta a pensar el que passa al món. Hi ha moltes organitzacions que han estat a dalt d'aquesta línia i que han avançat així i arriben a aquest punt on la línia de sobte cau. Perquè la manera que tenen d'organitzar-se elles mateixes es veu desafiada per les persones que estan en aquesta línia, que moltes vegades emergeixen del res, sobtadament, de vegades animats per la nova tecnologia, per crear noves maneres de fer negocis, per exemple. Aquesta línia és la línia dels taxis a Londres, la línia del taxi negre que es va desenvolupar i de sobte apareix aquesta cosa que es diu Uber, que acaba causant un canvi en el funcionament de les coses radical d'una manera imprevisible. I per tant, cada vegada hi ha més llocs al nostre món on es produeix aquest conflicte entre aquestes noves forces emergents capacitades per les tecnologies que acaben amenaçant i acaben interferint i acaben doncs fent trontollar les institucions establertes. I hi ha, sens dubte, moltes altres coses, però és realment el contrast entre allò que és antic i allò que és nou, perquè el que canvia normalment es produeix en la confluència d'aquestes forces. És gairebé com una mena de dos rius que es creuen l'un amb l'altre, i en aquest creuament hi ha una espècie de remolins, de confusió. Un s'esforça per seguir viu, el nou riu també intenta néixer i d'aquest moviment hi ha el naixement de moltes possibilitats. Podem pensar el cas d'Uber, de taxi, compartir cotxes, els cotxes sense conductor, per exemple, compartir bicicletes a algunes ciutats, els nous sistemes de transports que van apareixent, les companyies de cotxes estan canviant, no? El Tesla, el cotxe elèctric. En altres paraules, el futur de la mobilitat és un ventall de coses completament diferents i camp rere camp el que ens cal és animar els joves que vegin un futur obert. És quelcom que s'ha de fer, és quelcom que s'ha de comprendre, s'ha de veure des del futur i veure des del futur és contemplar les múltiples possibilitats. Però estar en aquest cicle on aquestes forces es combinen és una mica com està passant la vida aquí dins. I en certa mesura és una mica el que hauríem de preparar els joves, no? Què passaria si haguessis d'estar sempre aquí? Perquè al cap i a la fi això és la vida, no? Has d'estar com una mena de rentadora i moltes vegades jo penso que hi ha dos tipus de persones. Hi ha les persones que són màquines de rentar i després hi ha les persones que planxen. Hi ha moltes persones a l'educació que planxen, no? Que els agradaria treure totes les arrugues, deixar-ho tot molt bé, i en canvi el món és una mica com això. I has de ser, no sé, com una persona capaç de saber doncs, afrontar aquestes idees noves i antigues.
Aquest és el món de la incertesa, d'allò que és insegur. És un futur que és una mica previsible, però moltes coses del futur s'han de crear i no es poden preveure al 100% amb seguretat absoluta. El que sabem què és? Doncs bé, sabem que viurem més temps i al cap i a la fi doncs necessitarem més assistència i al llarg d'aquesta vida tindrem la necessitat de més coses de maneres diferents. I probablement no només tindrem una única identitat o una única feina. Sabem que la tecnologia anirà avançant pel bé i també pels malalts, les màquines cada vegada seran més intel·ligents, seran capaces d'aprendre més ràpidament i qualsevol feina que es basi en l'aplicació d'una sèrie de normes en el futur serà vulnerable, perquè hi haurà persones que tindran un algoritme. És a dir, qualsevol cosa que sigui una rutina, al futur es podrà dur a terme per un sistema o un robot, i llavors el paper de l'ésser humà es veurà reduït. Nosaltres sabem que els sistemes industrials de producció ens portaran a un desastre ambiental, i hem de repensar-ho tot plegat. També la confiança en els sistemes polítics està caient. Aquests ciutadans doncs, cada vegada confien menys en els polítics i en les autoritats públiques i cada vegada hi ha més ciutadans que volen fer les coses juntes i fer les coses plegats, emprant la tecnologia i el poder no es congela, però alhora també els sistemes polítics. I veiem que tot plegat hi ha una espècie de tendències contradictòries a la societat i de sobte veiem l'aparició doncs, d'una societat digitalitzada més global, més cosmopolita, però després hi ha un sentiment de pertànyer a la llar, al lloc d'on un prové cada vegada més fort. I els llocs on hi ha èxit doncs no són els llocs on hi ha aquesta tensió, sinó són aquells indrets on sempre aquesta tensió d'una manera creativa per poder crear una nova síntesi o com a mínim un nou sentit de llar o de lloc on viure. No? I llavors la tasca que tenim és com evitar no? aquest cercle. Doncs no, sinó bàsicament la nostra tasca és ser capaços d'entrar-hi, de saltar-hi, d'estar al mig, d'aprofitar l'energia i ser capaços de crear. És així que hem de preparar a la gent. I per tant, com preparem els joves en un món com aquest? Doncs bé, en essència, jo penso que el que cal és canviar el centre de gravetat de l'educació. Hem de passar de seguir instruccions a la resolució de problemes. Nosaltres sempre hem vist l'educació com seguir les instruccions. Segueixes les instruccions d'un professor i després dones la resposta correcta quan l'examen arribi. I el sentit de l'educació és un procés de 16 anys d'aprenentatge, fer les coses bé en el moment correcte, quan se't demana que ho facis. Bé, al futur, en un món on les màquines seran intel·ligents i els robots faran la seva feina i els algoritmes es podran predir, doncs és com si estiguéssim entrenant els joves a que fossin robots dolents. Si la feina és seguir les instruccions, les coses que es poden programar i que es poden aprendre d'aquesta manera, al final jo crec que serà millor ser més flexible. Llavors hem d'estar preparats per no seguir amb el sistema tradicional. Què significa això? Significa doncs, que l'educació hauria de fer que la gent fos més humana. El sentit de l'educació és no preparar la gent perquè es converteixin en millors treballadors als sistemes industrials, sinó que la idea és que les persones siguin més humanes, més empatia, més capacitat de col·laborar, amb més capacitat de crear metàfores, fer coses que les màquines no poden fer. Llavors, a les escoles hauríem d'educar per tenir llocs on en Google no hi arriba i no pot programar.
i no pot predir. Perquè, de fet, hi ha llocs en la imaginació, en la creativitat, en la metàfora, en els sentiments, que ningú a Silicon Valley tindrà ni la més mínima idea del que està passant perquè no encaixarà els programes. Així que no sé si teniu aquí a Catalunya aquest sistema de màquines registradores automàtiques al supermercat, sí? On no hi ha la caixera. Els dos darrers anys ha estat una espècie de boom. No sé si us en recordeu quan els caixers no n'hi havia molts, no? I ara n'hi ha per tot arreu. Ara a Londres, quan vas al supermercat, tens una caixa automàtica. És una experiència que tenim gairebé tots els dies. Així que vaig a casa, baixo del metro a Islington, vaig al supermercat Waitrose, agafo la meva bossa del súper, espero a la cua i penso, on portaré el cistell? A la persona que després escanejarà, o vaig a la màquina? Què faig? I ho faig jo mateix. I llavors jo penso, soc una persona ja crescuda i capaç, així que aniré a la màquina. Ho faré jo mateix. Així que poso el cistell, començo a escanejar els articles i normalment la màquina s'equivoca. I de sobte el mànager assistent ve i m'ha d'ajudar i em sento com inútil i la gent rere meu em mira i pensa, per què aquest vell està escanejant, no?, la seva compra? No sé, hauria d'ajudar algú. I bé, estic decidit, no? Al final ho vull fer. I ara puc agafar una compra sencera, ho escanejo, ho poso a la bossa del supermercat i faig tot el procés. I per mi és agradable. Cada vegada que escanejo sento pip, pip, i ho poso a la bossa. I m'agrada, llavors surto de la botiga, del súper, amb la meva bossa i em dic a mi mateix, sí, ho he fet, he pogut escanejar els 20 articles que he comprat. I jo penso que això és una mica estrany, perquè Waitrose, el supermercat, m'ha convençut a mi que em converteixi en un caixer durant 5 minuts gratuïtament i em sento com si hagués aconseguit alguna fita. I després miro la persona que la feina que té és escanejar els articles, segurament estarà pensant, això és molt estrany. Sens dubte, de fet, estem fent la seva feina perquè jo, a l'escanejar-ho amb la màquina, estic amenaçant la seva feina. Què estem fent amb la persona que tenia com a feina escanejar els articles, no? I si ho penseu per un instant, penseu, no? Quina feina tan estúpida, no? És estar escanejant tot el dia una caixa. No és una feina que hauria de tenir un ésser humà, perquè els humans són creatius. Pensen, són imaginatius, tenen empatia. Ningú codi l'ha posat un ésser humà, l'ha posat una màquina, i aquests són els reptes del futur, no? Què passa quan tota aquesta tecnologia, de fet, moltes de les coses que estem fent no les han de fer els éssers humans, i llavors què hem de fer després, no? I quin és l'espai que ens quedarà per poder fer altres coses creatives, imaginatives, i coses que necessiten empatia, no tant coses tan industrials, no? Com ens preparem nosaltres mateixos per això? Per tant, la meva preocupació és que tenim sistemes d'educació heredats de l'era industrial, del disseny de l'era industrial. Processem les coses i ens encaminem envers un món on hem d'inventar el nostre propi propòsit. Perquè, de fet, la tecnologia creixerà tan ràpidament, serà tan poderosa, que aquestes feines, que són un procés, cada vegada seran més escasses i cada vegada tindran menys compensació. I si eduquem a la gent per aquesta feina de procés, no, els estem educant per una mort. I per tant, aquesta és una de les grans preguntes que em faig, no? Què significa ser humà? I com tractar amb la tecnologia i com eduquem a la gent perquè visca aquesta mena de vida en un món on la tecnologia es convertirà no tan sols en una eina per nosaltres, sinó una mena de marc en un entorn en el que acabarem vivint el nostre món. Una manera de resoldre el problema
és seguir instruccions. Així que, si estàs intentant, per exemple, no sé, intentar muntar una estanteria d'IKEA, doncs bé, no és una bona idea tenir un taller de creativitat per muntar estanteries d'IKEA. No, la idea bàsica és seguir les instruccions i ja està, seguir pas a pas. Si el problema és doncs, un problema molt definit i s'ha fet moltes vegades la solució del problema, el millor és seguir les instruccions. Si el problema és, diria, un problema més difús, diguem que, no sé, vols cuinar pa o fer una amanida, pots seguir les instruccions, però pots parlar amb un xef o pots parlar amb algú que sap com ho fer, com fer-ho, o amb un professor. Així que una bona manera de resoldre el problema és demanar la informació a algú que ho ha fet abans. No estic dient que no hi hagi espai per seguir instruccions. No estic dient tampoc que no hi hagi espai pel coneixement sòlid, n'hi ha. Però molts dels problemes que existeixen en aquest cercle, ara estiguem inventant noves maneres de treballar, nous sistemes polítics de funcionament, noves modalitats de cases, de cotxes, aquests problemes que apareixen no venen amb instruccions. Potser per una part, sí, però no per tot. I si cada vegada la vida depèn més en la resolució d'aquests problemes difusos i complexos, llavors ens cal pensar en quelcom diferent. M'agradaria donar-vos un exemple. Moltes vegades pensem que els problemes complexos són grans problemes, però de fet els problemes complexos són problemes molt personals, són problemes molt petits. Per exemple, la meva sogra té 87 anys, té demència. Bé, tractar amb algú que té demència és un problema profundament complex. No hi ha normes, no hi ha manual, cada cas és diferent, necessita atenció, empatia, podem aprendre, etc. Però passen moltes coses quan estàs amb ella, però no hi ha un manual, no hi ha un sistema bang, bang, bang a seguir. Conforme ens fem grans, cada vegada hi ha persones amb més malalties cròniques, com la demència, així que hem de tenir una manera creativa per crear un propòsit, per tenir dignitat amb la gent, i, és a dir, hem d'inventar noves maneres per viure. Així que els problemes complexes necessàriament no són globals, poden ser problemes molt, molt íntims i molt personals. Jo penso que el que ens cal és aprendre a com resoldre els problemes complexes i aprendre del que està estructurat, és a dir, un element de progrés, un marc de referència, però alhora també quelcom que sigui molt dinàmic. Es tracta d'una combinació d'aquests quatre ingredients. El primer dels ingredients que ens cal és el coneixement. El coneixement importa. Les habilitats bàsiques, les aptituds bàsiques, com escriure i llegir, importa. La majoria dels països al món pensen que és important que els nens tinguin doncs, un conjunt de coneixement de llenguatge, de matemàtica, d'allí d'on jo provinc, doncs que tinguin una idea d'on viuen, no? I aprendre algun idioma i coses de l'estil. Però sobretot, el més important, el tipus de coneixement o l'actitud envers del coneixement que necessitem per aquest món, d'aquest cercle, no? És que els nens siguin capaços de qüestionar, de desafiar, de discutir i parlar, no tan sols digerir aquest coneixement, sinó que necessiten saber com combinar el coneixement de diferents disciplines, matèries, d'una manera creativa i també d'una manera crítica han de saber com agafar aquest coneixement i aplicar-ho en un altre àmbit i comprendre els principis remanents i aplicar-ho a un altre lloc quan sigui necessari. És a dir, saber que la Revolució Francesa es va produir el 1789, això és coneixement, però no és de gran ajuda. Saber que doncs, hi ha explicacions que per què es va produir la Revolució Francesa, això sí que ajuda. Saber que la Revolució Francesa doncs, té implicacions per la manera com pensem actualment en la política, també és d'ajut. Saber que la idea d'una revolució en ella mateixa és
una idea molt diversa i molt poderosa és encara de més gran ajuda. Si anem a les escoles expedicionàries d'aprenentatge dels Estats Units, cada any, cada semestre, estudien totes les matèries organitzades, i quan vaig a aquesta mena d'escoles, a Queens, per exemple, doncs estaven estudiant la revolució com a paraula. Revolucions científiques, estudiaven les revolucions com a moviments socials, estudiaven les revolucions a la història, imaginaven revolucions, pintaven revolucions. Tot es feia a través d'aquest concepte de revolució, perquè pensaven que si el món és així, és interessant comprendre què és la revolució, una revolució, i tots els seus elements diversos, i aprenen mitjançant les matemàtiques, història, llenguatge, ciències naturals, i també ho aprenen a partir del concepte de revolució, sempre. Al final dels projectes, tots els seus projectes porten a una exposició que presenten, no? Una manera de presentar el treball és treballar conjuntament, i presenten la feina feta a tota la comunitat escolar. I un d'aquests projectes, en comparació a la revolució, un dels altres projectes que estaven fent es deia construcció, és a dir, coses que es construïen per durar, construir per durar. Una persona va fer la presentació dels ponts de Nova York, és a dir, una presentació d'enginyeria. Una altra persona va fer la presentació de les monarquies europees, com van durar, no? I aquest sentit, no? De connexió, diferents coneixements, aquesta idea de coses per durar, van fer que fossin més productius, també. És a dir, hem de construir aquest coneixement i veure aquestes formes més complexes de coneixement. Se necessiten els blocs constructius per fer-ho, però el coneixement importa. Però l'educació no és tan sols coneixement. No és tan sols coneixement d'una manera limitada. El segon ingredient que penso és la capacitat d'agenciar. Jo crec que els joves el que volen és anar a l'escola per sentir que són agents. Que són agents. Moltes vegades no els agrada anar a l'escola és perquè moltes vegades senten que no són agents implicats, no? Són recipients passius. I bàsicament, moltes vegades van a l'escola per fer coses. Van a l'escola per fer feina ben feta amb els altres, per exemple, una obra de teatre, una obra d'art, no sé, un software per un joc, però van a l'escola per fer coses amb les altres persones. I mitjançant aquest procés de fer, doncs aprenem a contribuir, però també aprenem a que mitjançant l'acció provem les coses. I una de les escoles a les que vaig anar, que tenim aquest llibre, es diu Escola 21, al barri est de Londres, on es prova un model de pedagogia d'assaig-error. El primer que es va fer, em sembla, amb estudiants de sisè i amb estudiants de 7 o 8 anys, havien de fer un dibuix d'un rei o d'una reina. Tots fan el dibuix i després els vaig dir: molt bé, això està molt bé, ara farem una segona versió. I amb el segon dibuix podíem veure que hi havia el nas, l'orella, això està molt bé. Però per què no fem un altre dibuix, els vaig dir, on potser podríeu posar ulls de colors i expressions. Quan vam fer el quart dibuix, el dibuix tenia un aspecte complet d'un monarca de l'era Tudor, que és el que els havia demanat. I llavors, de mica en mica, en aquest procés, ells van comprendre que al fer les coses, doncs aprenem a com fer les coses millor, i van incorporar aquest sentit de ser agents a l'hora que feien, i també de que s'han de provar les coses i que s'han de repetir. I quan fas projectes necessites feedback, és a dir, necessites comprendre la crítica, quan és d'ajut aquesta crítica, com criticar els altres, com respondre, com recuperar-te de la crítica. És a dir, des de molt petits estan aprenent que fer coses és millorar les coses
I també que millorar les coses suposa escoltar el feedback dels altres. I llavors anem al tercer ingredient. L'educació ha de ser quelcom personal, ha de ser creixement personal, l'adquisició de les característiques personal, per exemple, la resiliència, la capacitat també de tenir propòsit, perquè si hem de ser resilients i en aquest món que fluctua tant, i si volem passar pel mig d'aquesta turbulència, es necessita un sentit de propòsit. Si no tenim un propòsit, estem sacsejats d'una banda i l'altra. Hem de tenir un propòsit del què volem fer, quina contribució vols oferir, quina diferència vols marcar al món. L'escola ha de ser un lloc on puguis trobar el propòsit. Però això no vol dir que les escoles hagin de ser un lloc de propòsit només. No, significa que hem de tenir precisament aquesta intenció des dels professors, des del mateix edifici, des del mateix entorn de l'escola per així poder assolir. Jo crec que aquesta és la veritat de moltes escoles, no? Que són llocs i indrets de propòsit. Són llocs i indrets on s'estableixen les coses i com a resultat això porta al creixement personal. I el darrer aspecte és que aquests llocs, aquests indrets són molt col·laboratius, fan que els joves doncs, estiguin amb els professors i també amb altres persones, amb gent externa, i treballen conjuntament amb un exercici de col·laboració, cooperant per poder tenir feedback, per poder compartir idees i trobar millors solucions. I això és vital perquè els problemes complexos són molt complexos per una única persona. És a dir, que si tens un problema complex, has de compartir les idees amb els altres i necessites les habilitats socials per col·laborar amb la resta de persones. És a dir, que aquests indrets, aquests llocs, tenen aquest aspecte, tenen tots aquests cercles ascendents alhora, desenvolupen coneixement, però també els punts forts de la personalitat donen el sentiment de ser agents, participatiu, proven el coneixement i fan precisament tot el necessari per mostrar el que s'ha après. També aprenen a recuperar-se de les crítiques dels altres i de col·laborar. En certa mesura tenen també aquest aspecte. No són llocs de línies rectes, no. Estan estructurats, tenen proves que demostren que tenen aquesta estructura, però una persona sent com dins d'aquesta mena de cercles que creen un impuls en anar circulant entre tots aquests ingredients. I el centre d'aquests cercles, jo crec que es troben els professors genials, que han comprès molt bé els estudiants, o suficientment bé, per saber que hi ha alguns que necessiten més suport per desenvolupar coneixement, o altres que necessiten més suport emocional o social i que necessiten ajut per ser capaços finalment de poder col·laborar, i també saben que hi ha alumnes que necessiten sentir-se més implicats, ser més agents, i quan anem a aquests llocs veiem aquesta superposició dels aspectes de coneixement, de ser agent, els elements socials i personals, no són compartiments separats, sí? I tots acaben interconnectats. I es necessita professors amb grans habilitats per assolir que això sigui possible. I una cosa que també és certa de totes aquestes escoles és que això era tan cert pels professors com pels nens i nenes. És una característica de les escoles com a llocs, no tan sols per aquells que aprenen pels estudiants, sinó també pels aprenents que alhora també són els professors. Dues característiques d'aquests llocs que per mi calen destacar. En primer lloc, són llocs que es prenen molt seriosament les dades, és a dir, es molesten a agafar dades dels estudiants. Volen saber quin és el background, d'on venen, fan un seguiment del seu rendiment, com ho estan fent en les diferents matèries, saben exactament on estan. Volen, al cap i a la fi,
doncs, tenir totes les dades i els agrada molt les proves, l'evidència. No és que l'evidència o les coses reals els digui exactament com han de fer i actuar, però poden controlar la realitat de les coses i també són indrets d'investigació, de recerca. Són llocs on els professors, al investigar, troben millors maneres per fer les coses. És a dir, una proporció del temps d'ensenyament també es dedica a l'aprenentatge i fer les coses millor. Us donaré un exemple d'una escola brillant a Melbourne, dirigida per Keith McGoogle, que va ser director durant 28 anys. Sens dubte, normalment les persones més radicals d'educació són calbs, no tenen ni un cabell o se'l tenyeixen. En altres paraules, al món de l'educació no hi ha una correlació entre joventut i innovació. Normalment els més grans, sobretot, són els més radicals, perquè en primer lloc tenen experiència i en segon lloc recorden totes les idees que poden fer avançar i portar noves idees i alhora també tenen una certa confiança, no? I per tant jo penso que la innovació ve de tota mena de persones i sobretot ve de les grans. Moltes vegades no venen a l'escola amb un iPad, la gent més innovadora, no van vestits amb colors molt brillants, els més innovadors. No estan a la moda, sabeu? De fet, la gent més innovadora que conec no tenen pinta d'innovadors. Són els que normalment els menys innovadors van vestits d'innovadors perquè volen simular que són innovadors, però gent com en Keith, per exemple, no sé, és com si fossin els directors d'una sucursal bancària. I en Keith organitza, doncs, reunions amb el seu personal per controlar els grups, no? I tracten entre dos o tres un tema que portarà un millor resultat a la classe. Quan vaig visitar la seva escola, Broad Meadows, hi havia un grup que només analitzava el feedback i l'analitzaven de diferents perspectives, no? Com donar feedback als estudiants, com els estudiants ha de donar feedback als professors, i aquest grup havia escrit 20 articles acadèmics, és a dir, estan obsessionats amb la recerca i ho estaven fent perquè realment els importava, perquè volien, no?, tenir una pràctica ben arrelada i estructurada. Així que són llocs on el creixement pels professors és real, són llocs de recerca, d'aprenentatge, i els professors, ells mateixos, també han de passar per aquesta mena de cercles si esperen que els estudiants també hi passin. Jo penso que el futur de l'educació és explorar tot plegat, explorar això, bàsicament. Com podem fer que aquesta mena d'experiència, que no es pot instruir, no es pot ensenyar d'una manera tradicional, s'ha de crear aquesta experiència dinàmica per la gent, perquè puguin adquirir i aprendre les coses. Com pots fer que tot plegat sigui possible, no?, a una escala molt més elevada, per milions de nens, no tan sols un grapat de nens? Bé, jo penso que hi ha diverses coses que entren en joc. En primer lloc, cal tenir professors dinàmics. I penso que hi ha qüestions importants a fer-se. Com per exemple, es pot desenvolupar, es pot donar suport, es pot guiar, es pot nodrir la col·laboració perquè els professors s'acabin arriscant, implicant-se en tot plegat. No és senzill, és en el fons quelcom que acaba qüestionant l'autoritat, no? És molt més fàcil sempre tornar a la normalitat. Normalment els estudiants difícils amb els quals es necessita tenir converses difícils, doncs no ens donen resultats automàtics d'èxit. Jo penso que hi ha una idea inherent de com poder actuar, però per mi jo penso que hem de tenir un paper per ser supercreatius, saber què és el que estem fent i com crear aquests entorns i aquestes experiències pels nanos. Molt més important que mai. Un segon aspecte seria, per exemple, tenir un currículum dinàmic. Què passaria si tinguéssim un currículum que no tan sols s'ajusta cada 5 o 10 anys, sinó que s'adapta i s'ajusta? Potser diferents escoles podrien agafar parts diferents, però poder satisfer el currículum general
i ser capaços de barrejar les coses d'una manera nova, no? Tal i com passa a les escoles d'aprenentatge expedicionari, no tan sols expliquen història aquí, la ciència allà, no, sinó veure com les coses es poden combinar i obtenir recompenses per mostrar, no, que això realment ha estat possible. El més important per mi és això, l'avaluació. Els exàmens estandarditzats, no sé, és com la gent taronja, no? És com, bàsicament, matar, és aquesta substància que mata tot, no? És l'assassí de la creativitat, segons el meu parer. Per tant, tenim els exàmens o tests estandarditzats del coneixement individual, en un món en el que hem d'incentivar la gent a que resolgui problemes d'una manera col·laborativa, en el contingut importa, però també importa sobretot el que fas. I no podem dir quina és la resposta correcta, sinó que hem de veure què és el que resulta del procés, no? Sens dubte importa molt més el procés que de vegades el resultat final. Jo penso que aquí hi ha una llegenda, no?, de persones arreu del món que estan desenvolupant nous enfocaments per mesurar la resiliència, la col·laboració, la capacitat d'emprendre, la creativitat, i estan intentant trobar maneres per ser capaços de dir-los als pares i als polítics: podem fer això, no podem fer això sense arriscar-nos, sense ser un experiment, no podem trobar maneres si no ho fem així. I si a Catalunya, per exemple, sou capaços de descriure què és l'aprenentatge dinàmic per tot el sistema, si sou capaços de desenvolupar professors i d'altres professionals que siguin capaços de fer-ho quotidianament, diàriament, si sou capaços de crear un currículum, un programa que estigui dissenyat perquè això sigui possible, creant aquesta mena de barreja de característiques de coneixement i les altres coses, i sobretot el més important, si podeu obtenir una manera per tal que els joves puguin mostrar què és el que saben fer mitjançant actuacions, mitjançant accions, del que poden fer al món real, jo crec que això serà un pas endavant increïble per vosaltres i per la resta del món. I el que, sens dubte, estic completament convençut és que hi ha els ingredients que s'estan desenvolupant, ja existeixen aquests ingredients, per quelcom molt més gran. Per tant, jo penso que la legitimitat del sistema existent no s'ha de donar per segur. Hi ha moltes proves que mostren que és disfuncional, hi ha cada vegada més gent experimentant amb noves modalitats de fer coses, i, sens dubte, hi ha elements que podem veure com a corrents principals, sobretot els que contracten, però sobretot jo crec que hem de pensar des de zero què és el que podria arribar a ser l'educació. I aquesta mena de coses que he compartit amb vosaltres no són coses tan sols alternatives o progressistes o creatives. Totes aquestes paraules pejoratives acaben marginalitzant això. Jo crec que això ha de ser la corrent principal, ens cal. I també necessitem tenir universitats, pares i d'altres que estiguin d'acord amb això. Hem de construir això en quelcom que sigui obvi, no que sigui quelcom estrany, que no sigui especial. I jo penso, i llegiré una mica de la secció final d'aquest llibre, penso que per mi acaba resumint en quin punt ens trobem. Què està en joc en el debat del futur de l'aprenentatge? No és si sabrà el sistema escolar puntuar un nivell més elevat del sistema PISA, no. El que cal és saber com l'educació prepara els joves perquè puguin desenvolupar-se en una societat plena d'intel·ligència tècnica, que puguin encarar un futur incert amb oportunitats infinites de col·laboració ben arrelades amb els reptes que hem d'atacar. Hem d'aprendre com convertir-nos més humans, fins i tot si la nostra societat cada vegada és més tècnica. Hem de ser més creatius i alhora també cada vegada ens convertirem en més programats.
programats, tornar-nos més empàtics en sistemes cada vegada més invasius, prendre la iniciativa en lloc de seguir les instruccions, treballar conjuntament en lloc d'anar a soles. No som robots, necessitem ser excel·lents quan som humans i és per això que el nostre sistema d'educació s'ha de convertir en quelcom més dinàmic. Moltes gràcies. El que es veu molt actualment és que cada vegada hi ha més escoles o més tendències acadèmiques que van incloent habilitats d'emprenedoria. Sobretot es veu al Regne Unit i als Estats Units, on els nanos que ho han fet molt bé doncs arriben a la universitat i en canvi no saben com doncs, fer front a segons quines situacions. Jo penso que una de les coses que potser podria passar és que ho pots fer superbé als exàmens però no està ben adaptat al món. Per tant, com s'ha de respondre a això? Jo penso que la lliçó d'aquestes escoles és que no es pot crear experiències de transformació i freqüentment, normalment, aquestes escoles han d'estar, aquestes experiències estan fora, no? I els nanos han de tenir la capacitat de veure qui són realment i què és el que han après. És molt important i tenir una mena d'experiència de diàleg, estar en un entorn diferent. Jo penso que això és important, aquest seria el sistema, no? Situar l'alumne en un projecte o en un entorn diferent. Jo conec un projecte de Canadà que es diu Camins per Educació, que d'una manera deliberada doncs, agafa aquests nanos i els hi dona la possibilitat d'estar en contacte amb mentors i treballen a diferents companyies d'una manera doncs, intencionada, creant aquest diàleg, no? Els hi mostra un món diferent i els hi fa replantejar el seu enfocament. Però la lliçó real d'aquests indrets, d'aquests llocs, és que en el fons s'ha de fer d'una manera coherent per anar creant i construint aquestes capacitats al llarg del temps i crear una cultura. No es pot crear la col·laboració des de res, és a dir, les habilitats de l'empatia, de la cooperació, de com doncs, reacciones amb les altres persones s'han d'anar construint al llarg d'un període de temps i s'han d'arrelar. I aquesta és la idea, no?, d'aquesta escola de Broadmeadows a Melbourne, que el 70% dels seus alumnes són refugiats. La majoria d'ells no parlen anglès com a primer idioma. I en Keith, el director de l'escola, va dir que per primera vegada els 10 anys que està allí doncs, ha sigut capaç, no?, de que els alumnes se sentin bé. Quan fracassaven els deien, no passa res, no t'ha anat bé l'examen però seràs molt bona persona, no? Seràs millor persona. És a dir, hi ha una manera per aconsellar perquè puguin tractar aquesta frustració i s'ha donat que han calgut 10 anys per reaccionar d'aquesta manera. I el fer aquesta estratègia, l'aplicar-la, doncs han necessitat doncs, assistir, tractar amb tots els problemes socials i personals que acabaven impactant en les seves vides. I per tant, tenen una escola completament estructurada, increïblement estructurada, desenvolupant habilitats cognitives, però també satisfent els punts forts de la personalitat, de capacitat de sociabilitzar, etc. Un exemple. Em vaig seure a una classe, tenien 7 comportaments d'aprenentatge i un d'aquests comportaments és l'autoregulació, no? Has de saber autocontenir-te. I si heu llegit Angela Wetter i Carl Red, us adonareu que autoregular-se és molt important, no? Tenir control de les emocions pròpies, ser mestre i portar les regnes d'un mateix. Em vaig seure a una classe amb un nano que tenia 6 anys, el seu comportament d'aprenentatge l'estaven intentant controlar ell mateix i vaig pensar quina mena de conversa has de tenir amb un nen que té 6 anys sobre el control de si mateix. I li vaig dir, què significa controlar-se un mateix? Em va dir, significa que haig de fer menys soroll, que no puc discutir amb la gent al pati i que haig de pensar més en els altres. És això el que estic intentant fer. Per tant,
d'una manera sistemàtica estaven intentant crear aquesta capacitat, no?, de ser més col·laboratius i alhora també d'estar més arrelats des del punt de vista emocional, des de ben petits, perquè això acabarà afectant el que aprendran i també els resultats al llarg de la seva vida i d'altres maneres. I aquesta escola Broad Meadows és una combinació extraordinària d'una estructura superconsolidada, increïblement reflexionada, molt exigent, amb nivells i estàndards i expectatives molt elevades, però és increïblement emocional i alhora també molt empàtica i càlida. I dos elements no estan en contradicció, sinó que funcionen perfectament d'una manera connectada, i això és un element clau. Respecte a la seva observació allí al fons, que és el que podem fer, no?, quan les màquines ho facin tot, i estem vivint en una arcàdia, no?, de la creativitat. Estic suggerint això? No ho crec. Jo penso que si pensem l'èxit en l'educació i pensem que és ser capaç de fer exàmens exactament, fas el que se t'ha dit, quan se t'ha dit que ho facis, llavors, saps, les màquines ho faran molt millor que nosaltres. Bàsicament és així, perquè es poden programar perquè així ho facin. I si no volem convertir-nos en pilots d'avions, que són, doncs, o ser un pilot automàtic que mira tan sols el sistema i no fan gairebé res més, hem de pensar en altres maneres de fer les coses. I jo penso que hi ha en el món, doncs, hi haurà moltes coses a fer, l'atenció a les persones, feines tècniques i pràctiques, doncs, que en certa mesura acabaran desapareixent. És a dir, no hem d'establir prioritat tan sols de la creativitat, no. I jo penso que, per exemple, el Temple College a Melbourne, una altra escola que he analitzat, tot s'espera que els nens creen la seva pròpia empresa quan surtin de l'escola i que tinguin un seguiment de feina que fan. Tenen 25.000 dòlars per poder invertir, no?, en la seva empresa nova. Jo penso que això és una idea bastant interessant, no?, la idea de que s'ha d'anar a l'escola i pensar què és el que vols fer i fer un negoci, no?, com per exemple un negoci social. Vaig conèixer un noi que es deia Jake. En Jake, aquella escola, doncs, l'odiava anar a l'escola i li encantaven les serps. I bé, anava a l'escola, sí, molt del seu aprenentatge estava relacionat amb les serps. Era un noi amb molt de talent i bé, era alhora també un nen molt sensible, molt vulnerable. I llavors van crear un espai per les seves serps. I és una escola brillant aquesta de la que estic parlant. Tenen aquells armaris antics on els nens guarden les seves coses, no?, com les seves taquilles. I li van dir a en Jake: Jake, t'agradaria vendre les guixetes antigues? 250 guixetes antigues. Les va vendre a eBay i va aconseguir 2.500 dòlars venent les guixetes de l'escola, i amb els diners va comprar més serps. Jo el que vull és crear un negoci on pugui, doncs, ensenyar les serps als nens de l'escola primària, per exemple. I li van dir: si vens amb un pla de negoci, segurament te'l podrem subvencionar. Estructura el pla de negoci, contracta o un professor, o sigui que en Jake està donant feina a un professor perquè vagin bé, que l'ajudi a portar les serps a les escoles primàries. Les escoles primàries li paguen a Jake perquè així pugui compensar la inversió que ha fet l'escola en ell. És un negoci educatiu. És a dir, en Jake marxa de l'escola amb un certificat molt bo, però també amb un negoci ben estructurat, amb un arxiu i unes notes d'emprenedoria fantàstica. I algunes escoles que he visitat fan aquesta mena de coses de creativitat i de creació de negocis, i alhora també estudien. Així que penso que hi ha quelcom, no?, en tot plegat, que hauríem d'explorar més, no?, veure quina és la diferència que podríem tenir pels nostres joves i si poden viure al cap i a la fi, si poden viure dient: no, he obtingut aquestes notes, però també he fet això.
I això que he fet, doncs, és quelcom pràctic i jo he sabut crear-ho i sé com fer les coses. I això jo penso que acaba parlant per si mateix, no? Per operar en un entorn cada vegada més inclusiu. He vist escoles com l'escola de Broad Meadows i també Broad Street Academy a Nova York, i el que es necessita, sens dubte, és tenir molta atenció, sobretot a aquests aspectes socials i personals de l'aprenentatge, perquè els nens no venen a l'escola necessàriament per aprendre d'una manera tradicional. I, de fet, les persones moltes vegades acaben patint aquests sistemes tradicionals, no? I, per tant, segons el meu parer, no es pot negociar entre innovació i justícia social. Jo crec que els sistemes tradicionals són negatius per les oportunitats de la justícia social perquè han estat un fracàs per la classe mitja i estan dissenyats per aquests nens. No estan dissenyats per poder aprendre d'una manera diferent. D'on s'inicia tot, no? D'on ve aquesta espurna? Si ve precisament d'aquest entorn. Jo penso que una cosa que podem fer és començar amb les coses que definitivament no funcionen. És a dir, què és el que no està funcionant, al cap i a la fi, detectar-ho. Hi ha una escola, escric sobre ella, que es diu Silence, és una escola acadèmica molt tradicional a les West Midlands, amb un equip brillant, no tradicional en el seu aspecte, però tampoc progressista. No es descriuen com a progressistes, tampoc. I el setè és el primer any de secundària i van fer una revisió de setè. I una revisió completa, no?, per encarar la situació, i va haver-hi molta convulsió. Van plorar moltíssim i van decidir que no podien tornar a fer aquella transformació, que no podien. En el fons, la història, no?, que el nen explicava, havent passat de primària, secundària, la pèrdua d'identitat que patia, la por, l'anonimat que sentia, va significar que, bueno, van decidir que havien de fer les coses d'una manera diferent. I a partir d'allí van crear, doncs, un currículum construït tenint en compte 11 competències. Van imitar una mica el sistema d'educació primària, no? Cada vegada una implicació de sobretot basant-se molt en els projectes, enfatitzant molt en els aspectes emocionals i emotius que acabaven determinant altres aspectes de l'aprenentatge. Així que el que van fer i moltes escoles fan és operar allí on no funciona, no? I veure quin és el cost. Per exemple, el sistema, per tenir un sistema d'exàmens que no sigui gaire estressant. Jo penso que això és un punt. El segon punt és que penso que l'oportunitat sempre alimenta la capacitat. Cada vegada, evidentment, hi haurà professors que no voldran canviar en absolut, però hi haurà professors que respondran a les oportunitats que apareguin i podran crear, al cap i a la fi, un nucli entre ells. L'escola ha d'estar oberta, l'escola s'ha d'obrir a tot el que passa al món, les idees, a la recerca, i qüestionar com s'estan fent les coses. No és fàcil, en absolut, ho sé. I un darrer aspecte és que cap d'aquests llocs van fer les coses ràpidament. Cal un pas rere l'altre, un pas endavant, un altre enrere. Emprar les crisis, l'èxit, una mica de diners per fer coses fora de l'escola, construir les coses, anar creant gradualment per poder tenir, fins a arribar a tenir suficient inèrcia i impuls. I jo penso que crucialment acaba interconnectant la visió, però ara també poder subministrar la informació de les matèries, no? Hem de ser competents, hem de portar les regnes, però també tenir la visió d'on volem arribar. Els directors innovadors que volen crear entorns on els bons professors poden fer bona feina, jo penso que són els més valuosos membres de la societat.
quan veuen que els professors són capaços de fer les coses és quelcom molt remarcable. Espero que en termes d'aquestes espurnes i xarxes, no? Tenim aquesta xarxa School 21. La meva experiència en xarxes i en educació és que a la gent li encanta parlar. Llavors les xarxes poden ser una manera, no?, de que la gent estableixi contactes. Així que, en certa mesura, s'ha de vincular aquesta col·laboració amb l'acció, en certa mesura, i que la gent estigui preparada per aprendre amb l'acció i que s'inverteixi diners en el que estan fent. Però la col·laboració, sens dubte, és un element crític. Les escoles de Londres han millorat significativament i jo penso que cada vegada hi ha una atmosfera molt més col·laboradora en comparació al passat. Utilitzar la gent fora de les escoles. Jo penso que, no sé si coneixeu High Tech High, Larry Weiss, doncs fan escoles d'expedició, no? Aprenen fora de les escoles, en el món real. Quan fan ciència fan experiments reals, quan fan pel·lícules de veritat, intenten doncs fer que els joves estiguin exposats a l'aprenentatge en aquests entorns. Evidentment, es necessita facilitar i a professors, no?, que comprenguin el que està passant. Aquesta combinació és molt poderosa. La meva implicació en Apps for Good, això que hem creat, intenta reunir a professors que volen ensenyar, no?, desenvolupament d'aplicacions, nanos que volen aprendre, amb companyies i empreses que volen ajudar. I de vegades tenim 800 mentors a companyies que fan de mentors als nens i nenes de les classes. Ho estan fent perquè aquesta gent, doncs, ho va passar molt malament a l'escola i volen ajudar els altres perquè tinguin una experiència millor. Així que si en certa mesura es pot mobilitzar aquest sentit de connexió, la nostra experiència ens mostra que, sens dubte, aquesta classe i aquest itinerari pot tenir una transformació molt forta en la manera d'aprenentatge dels joves perquè crea aquesta mena d'atracció que fa que segueixin anant a l'escola. I crear maneres estructurades per fer-ho, evidentment hi ha molts experiments a les escoles que no són escoles. A Amsterdam tenim una escola a la ciutat que utilitza doncs diferents espais i volen també crear doncs diferents centres, es van a llocs diferents i després vas a aprendre a diferents punts de la ciutat. Jo crec que aprendre com jugar amb aquest límit, no?, entre l'escola com aquesta cosa definida i el món real, jo crec que cada vegada serà més important. I els professors i el coneixement, molt important, sens dubte, però que el coneixement sigui poderós, consisteix en utilitzar el coneixement amb altres coses. I jo penso que és per això que quan vaig a aquests indrets, no?, i veig aquesta filosofia de coneixement, col·laboració, ser agent de tot plegat, és una filosofia pel conjunt de l'escola, no tan sols pels nanos, i és una manera de pensar respecte al que significa ser un bon professional i alhora també ser un bon estudiant. Per tant, jo penso que desenvolupar als professors aquesta capacitat d'implicar-se, no?, amb aquestes altres maneres de treballar i no veure amenaçat el seu coneixement, sinó amplificar-lo, jo crec que és molt, molt important. Bé, què li passa al contingut? Al cap i a la fi, el que li passa al contingut és el que... només contingut cada vegada és més un producte, només contingut, és només un bé més, és un producte, i per tant, llavors, aquesta obra, no?, de Pearson, que ha fet un anàlisi dels llibres de text i el negoci dels llibres de text, en aquest sentit, doncs és simplement el comentari. S'està mirant, no?, quins són els prejudicis d'aquest plantejament, i es diu que potser d'aquí 10 anys, no ho sé, cada vegada hi haurà més camps que en el fons estan plantejant quin serà el seu futur. Què és això, no? Doncs en el fons el que intentarà és que hi hagi contingut més comunitat, contingut més servei, quelcom que ho complementi, però
contingut pur i dur no és suficient, és com el coneixement pur i dur, no és suficient. I això significa que hi haurà nous jugadors que tindran un paper preponderant. Quines són les meves preocupacions respecte a l'educació? Bé, si l'educació fos simplement doncs, un negoci d'oferir contingut, si segueixes el contingut, fas l'examen, obtens el diploma i les notes, per què no vas a Google i ja està? Al cap i a la fi, o Apple, o Amazon, o el que sigui. Perquè això és el que fem amb la música o les pel·lícules, o amb el Netflix, o el que sigui. Jo penso que parla per si mateix, no? Per exemple, el tipus que va crear Audacity, el sistema de la plataforma d'aprenentatge online, no? Que ara s'ha convertit en un gran negoci, perquè ells poden oferir un nivell tècnic en 6 mesos en lloc d'en 3 anys. I al final acabes aprovant. Si l'educació és només obtenir una nota, una qualificació per tenir una feina, doncs hi haurà manera de fer-ho d'una manera molt més eficaç. I això doncs, acabarà augmentant la competència. És per això que l'educació s'ha de convertir en quelcom que no es pugui convertir en un producte, no? I controlant només per la tecnologia. És per això que he dit que hem de ser més humans. I això ens acaba alarmant, perquè moltes vegades ens discutim amb nosaltres mateixos per saber què és el que significa, no? Les disciplines, etc., totes les coses que ofereix l'escola, etc., però en el fons jo crec que és el millor que podem fer a llarg termini, penso. Així que m'agradaria ara vincular el seu comentari que té a veure amb el propòsit i valor amb aquest comentari d'aquest senyor d'aquí, que bàsicament el capitalisme està fotut, bàsicament estic parafrasejant el que he dit, i que el capitalisme és una confusió terrible. I penso que aquestes qüestions són molt importants perquè la seva pregunta o pel que fa al seu comentari, en el fons puc dir o podria plantejar segons el llenguatge de Paulo Freire, com hauríem d'educar els nanos per la consciència crítica, no? Críticament està implicat en la societat i no tan sols convertir-se en treballadors. I, de fet, necessitarem reinventar les companyies en el futur. Què és una empresa, no? Què és l'ocupació, què és una feina? Al cap i a la fi hem de tenir la gent jove que estigui preparada per preparar preguntes, no tan sols omplir el formulari que tinguin la feina. Hem de reinventar el capitalisme perquè el capitalisme és tan desigual i tan inestable i tan desequilibrat. I, en el fons, aquesta és una tasca enorme, no? Reinventar la feina, reinventar els diners i els bancs, reinventar les empreses, el que són al cap i a la fi, però és una tasca que les properes generacions que passen per les escoles nostres hauran de desenvolupar. I evidentment té a veure amb els valors, té a veure amb el propòsit. Quan vaig a llocs supercreatius i treballo amb ciutats, treballo amb companyies, treballo amb escoles, l'element essencial que tots tenen en comú és que són comunitats, és a dir, se senten com si fossin comunitats, són creatives perquè tenen diversitat de habilitats de persones fent coses conjuntament, però també tenen aquest sentit, no, d'inèrcia, d'impuls. I jo penso que tot això ens eleva, no? Hi ha persones, no? Sobretot que molesta, no? Que el Barça tingui aquesta sensació de comunitat, no? D'aquests valors nuclears, va més enllà del futbol. És a dir, has d'estar preparat per aixecar-te i alçar-te i no tan sols pels bons exàmens. I no, és complex, ho sé. L'educació ha de tenir un propòsit, ha de tenir una educació envers un propòsit, trobar el propòsit, però no podem esperar que els nanos vagin a l'escola si l'escola no té un propòsit, si l'escola en ella mateixa doncs no es planteja quin és el seu propòsit, no estarà preparada per tenir aquesta mena de debat. I jo penso que tot plegat és per això que l'educació ha de ser una educació en discussió, no tan sols en l'educació en fer allò que és correcte. I després, finalment, aquesta pregunta, no? La responsabilitat dels professors i la responsabilitat dels sistemes. Sens dubte, aquest és el cas del que mostren aquestes escoles, no? El que mostren aquestes escoles és que quan tens a professionals compromesos amb habilitats podràs tenir més espai per fer coses creatives, però per fer-ho tot plegat a una escala superior
un impuls molt més gran, necessitem un canvi més radical. I llavors això implica els polítics en aquesta discussió també i en el pensament d'aquest canvi com un element col·lectiu que ha d'incloure els pares, els professors, a tot el sistema, amb converses molt laterals, amb converses a nivell d'escola, converses a nivell de la societat i, sobretot, el més important, s'ha d'acollir a la societat perquè sàpiga la societat quin és el propòsit de l'aprenentatge. Sistemes completament diferents, com per exemple a Suïssa, no? Que té un sistema vocacional i un sistema acadèmic, té un sistema molt dual, però el sistema vocacional té un estatus molt elevat a la societat perquè existeix un acord a la societat que l'educació vocacional importa. Al Regne Unit l'educació vocacional es veu com de segona classe perquè bé, se n'ha parlat i es pensa que és més important els continguts. És molt rellevant, al cap i a la fi, en aquest procés en el qual us esteu engrescant en aquesta nova escola 21 i aquestes altres xarxes, és molt important que al cap i a la fi s'acabi convertint en un diàleg al conjunt de la societat, no tan sols pels responsables i professors, responsables del sistema educatiu, no? Tothom ha de sentir que hi ha quelcom en joc. Sí, sens dubte, s'ha de convertir en quelcom més gran. Però si esteu llestos per fer-ho, llavors podríeu imaginar en una societat del tamany de Catalunya, no sé, té 7,5 milions d'habitants, amb una economia molt d'èxit, una societat en molts sentits exitosa, imagineu crear un sistema escolar que sigui el model envejable per d'altres, no? Teniu doncs les especificitats culturals, els vostres valors, tots els ingredients, les vostres tradicions, i jo penso que esteu oberts envers el futur i és una combinació molt poc freqüent i jo penso que aquesta és una oportunitat real que es dona aquí.